Hola, soc Tania Juste. Aquí us presento el meu llibre, Els anys robats. És un llibre que tracta sobre la guerra, sobre l'exili i sobre un dels grans temes universals que és la mort. Un jove mecànic de l'aviació republicana, en Josep Savall, es troba amb un amor que creu ser l'amor de la seva vida, just en el moment en què la guerra es posa en el moment més difícil pel bàndol republicà. A partir d'aquí començarà un seguit d'aventures en les quals es veurà abocat cap a un destí potser incert.